Una campanya que funciona bastant bé, amb èxit, és mantenir les pàgines web vives, amb contingut fresc. Què n'opines? Quan entres a un portal web i ja veus que hi ha continguts de l'any 2007, no estem parlant del 2005 o del 2008, ja veiem que hi ha poca activitat. I això, també altre cop a nivell de màrqueting, et dona una imatge no positiva de l'empresa, no? Home, aquesta gent no estan al dia, no estan actius en aquest tema, etc. No? Continguts renovats, cada cop que entro en una pàgina jo espero trobar alguna cosa diferent que l'anterior vegada que hi he entrat, perquè si no ja m'avorreixo. Aquest és una miqueta el comportament dels internautes, no? És a dir, que cada cop hem de tenir alguna cosa nova a oferir, perquè si no aquella persona que ha entrat a la nostra pàgina se'n va a una altra. I anar-se'n a una altra és tan senzill com clicar un botó.